Oh, Déu meu, condueixen massa. L'impacte ha estat molt fort, pobre nano. Metge! Ehi, ci sei stato buoni A poc i bones lletres a l'era del fast food, tortugues entre llebres ho tenim fumut. Potser costa d'entendre, però la cocció lenta alimenta i deixa més bon gust. A poc i bones lletres a l'era del fast food, tortugues entre llebres ho tenim fumut. Potser costa d'entendre, però la cocció lenta alimenta i deixa més bon gust. Vull tenir temps de plantar un llibre i d'escriure un arbre. Ja veurem d'aquí o d'aquí si és que arribo a ser pare. La lletra petita de la vida que es viu ara. Pressa, pressió, presó que mai no para. A vegades el desastre que ens empara. Acceptar les seves regles per no morir-nos de gana. Tantes idees que acaben on tot s'acaba. Un castell de cartes bufat per la tramuntana. Un calaix de sastres, un palau per qui ho pida prou, rebossant d'idees, material pel qual es paguen sous. O es pagarien de 100 balsamades i amb litines, amb la pertència que l'essència no hi és a dintre. Aquí n'escrida lletra petita, gran valor. Estirat la tinta fins que tiba tot i escriure en borrador. Habilitat felina per la branca, les fulles de l'entorn aguanten bé la tardor. No hi ha pressa, no. A poc i bones lletres a l'era del fast food, tortugues entre llebres ho tenim fumut. Potser costa d'entendre, però la cocció lenta alimenta i deixa més bon gust. A poc i bones lletres a l'era del fast food, tortugues entre llebres ho tenim fumut. Potser costa d'entendre, però la cocció lenta alimenta i deixa més bon gust. La vida varia i sigui quin sigui, li poso pega, sento que no em moc o que vaig massa de pressa, no graduo la potència de l'aixeta, o vessa o triga, la data d'entrega és la meva enemiga i la impaciència m'anima a enviar la merda tota la feina que ha fet la formiga, per por no viure en plena energia al dia a dia, quedar-me amb les ganes de gastar encara més saliva. Tinc el ritme accelerat i sento agulles al pulmó, tinc una relació tòxica amb el meu inhalador, tinc un amor platònic amb l'horitzó i molta por de que no em porti mai enlloc. Bones lletres, mala cal·ligrafia, masses expectatives induïdes, el tret de sortida i les tampides de servida, que no és una carrera, joder, que és me puta vida. A poc i bones lletres a l'era del fast food, tortugues entre llebres ho tenim fumut. Potser costa d'entendre, però la cocció lenta alimenta i deixa més bon gust. A poc i bones lletres a l'era del fast food, tortugues entre llebres ho tenim fumut. Potser costa d'entendre, però la cocció lenta alimenta i deixa més bon gust. A poc i bones lletres a l'era del fast food, tortugues entre llebres ho tenim fumut. Potser costa d'entendre, però la cocció lenta alimenta i deixa més bon gust. Si és que m'he convertit en un fantasma. Resposta correcta.